Bon dia, companys, soc Marc Oliver d'Arquitect 360. Avui us vinc a presentar un xalet alpicat espectacular. Fixeu-vos, primer de tot, l'entrada. Una entrada que tenim les escales per pujar a la planta de dalt i la planta de baix un menjador espectacular, que és aquest d'aquí. Fixeu-vos lo gran i lo xulo. Tenim dos portes. Una aquesta d'aquí i, si no, podem passar des del menjador directament. Però tindríem la cuina. Mira quina cuina més xula. Tenim una terrasseta a la part de darrere. La zona exterior no us l'ensenyem perquè volen que ens feu una trucada i ho veieu aquí directament. Tenim una zona per fer lavadores, que està aquí a l'esquerra, ja la veureu. Tenim a la part de baix habitació suite principal, una altra habitació, quarto de bany, accés per anar al sòtano. Vale? I la part de dalt que us l'ensenyaré rapidet. Com sempre, no vull fer el vídeo massa llarg, però tenim un espai tipus aguardillat, que realment tenim molt espai. Tenim una sala diàfana, que podríem arribar a fer dues habitacions, teniu com un segon menjador, una saleta d'estar, bastant bé, la veritat. I simplement perquè veieu una mica. Bueno, tenim la terrassa de dalt. Aquí és un xalet independent, és a dir, no tenim veïns, no és una casa adosada, és simplement un xalet. Aquesta seria l'habitació, ¿vale? Una habitació de matrimoni bastant gran, la veritat, bastant bé. Justament davant un quart de bany, que la veritat l'estat està impecable, el moble és guapíssim. I tenim aquí una altra habitació supergran i molt alta. ¿Vale? Calefacció individual a gas, aire condicionat per conductes, l'estat impecable, parquet natural, portes. Tenim aquest balconet aquí també ideal, jardí a baix, a més hi ha una zona comunitària amb piscina. ¿Vale? No en teniu dins de la parcel·la, però sí que en teniu vosaltres. Com heu vist, cuina i menjador guapíssim. A part tenim garatge. I com sempre, ja ho sabeu, truqueu al 973 10 23 86, jo mateix els meus companys us l'ensenyem. I ens veiem aviat.